Hola a tots i a totes. Avui farem un experiment. I què provarem? Doncs comprovarem que sense oxigen no pot existir el foc. I per què? Doncs perquè el foc, per existir, perquè hi hagi aquesta combustió, necessita oxigen, perquè el foc és un procés d'oxidació. Val? Què necessitem per fer-ho? Doncs necessitem una espelma o dues, el que vulgueu, i necessitem uns pots de vidre perquè puguem veure pel transparent. Intenteu que no siguin de plàstic perquè no féssim algun disbarat i no féssim foc. Millor que siguin pots de vidre o gots de vidre. I sempre amb l'ajuda d'una persona adulta. Per què? Doncs perquè la persona gran us ajudarà a fer foc sense que us cremeu. Val? Ara, primer de tot, encendré aquestes espelmes de manera que veiem com el foc va cremant sense cap dificultat. Per què? Perquè, com tots sabeu, a l'aire que hi ha al nostre voltant, sobretot hi trobem oxigen, diòxid de carboni i nitrogen. Val? Com podeu veure, doncs aquestes espelmes van cremant. Hi ha foc i aquest foc no s'apaga a no ser que jo el bufi. Però ara el que farem serà comprovar que si li limitem l'oxigen a només l'oxigen que hi ha dintre del pot, hi haurà un moment que l'oxigen d'aquí dintre s'acabarà i veurem què passa. Doncs tapem una espelma i automàticament ho veieu que se m'apaguen les espelmes. Aquest got és una mica més gran, per tant té més oxigen que l'altre i tardarà més, doncs, a apagar-se, però finalment se m'apagarà. Val? I per què em passa això? Doncs perquè l'oxigen que li estic donant és limitat. Quan s'acaba l'oxigen que hi ha dintre d'aquest got, l'espelma se m'apaga. Ho veieu? Ara mateix ja tinc totes dues espelmes, estan apagades. Torno a fer-ho una vegada més. Fixeu-vos que encenc les espelmes. Sempre us recordo amb l'ajuda d'una persona gran perquè no us hi feu mal i no us cremeu. I aquesta espelma aniria cremant durant molta estona. Però què passa ara? Doncs que la taparé. Taparem i només tindrà l'estona d'estar encesa doncs, de l'oxigen que hi hagi aquí dintre. Quan se li acabi l'oxigen, segurament, doncs, se'ns apagarà l'espelma. Exacte, ja la tinc apagada. Ara aquesta ja l'he apagada, doncs ara me'n vaig a l'altra. I veieu que, doncs, fàcilment ja està, ja se m'ha parat. Què m'ha passat abans? Que tenia el got gran. I com més gran és el got, més oxigen li dono a l'espelma. Torno a provar-ho una vegada més amb aquesta, que és la que sembla que es veu més al foc, tot i que totes dues, cremaven igual, i li poso el got. Tarda una miqueta més que amb l'altre pot, però finalment veieu com se'ns apaga l'espelma. Doncs us animo a que ho comproveu a casa vostra, però sempre amb l'ajuda d'una persona gran.